I ara sí, per no enrotllar-ne més, i millor deixar el protagonisme a la persona de tots que volem escoltar, i per això estem aquí, que comenci la festa amb el nostre peculiar pregó, satíric, com l'hem fet sempre, a càrrec de l'amic Jordi Cubillos. Endavant, Jordi. Senyor Batlle, senyora regidora, senyors regidors, senyora presidenta de la Comissió Municipal de Festa Major i Santa Tecla, senyores i senyors membres de la comissió, senyor rector, senyor vicari, senyor pandonista, senyora pandonista, senyores i senyors cordonistes, senyor pregoner, senyores Pubilles, senyor president de l'Agrupació de Balls Populars de Sitges, senyores i senyors membres de la Junta Directiva de l'agrupació, senyores i senyors socis, senyora meva, senyores i senyors amics i simpatitzants de la casa, nens i nenes, canalla dels castells, canalla de la premsa, senyores i senyors de Maricel Televisió. Sí, ja sé que vostès habitualment no els veuen amb aquests, oi? Que posen la tele i no surten. Però de ser-hi deuen ser, en algun lloc o altre. Si més no, en el pressupost municipal. Seguim. Senyor tècnic de so, senyora i senyor gegants moros, que no escolten des de dalt, encara que sigui de mig cos només. Senyores cosidores del Palau, sitgetans tots, doneu-vos per saludats i benvinguts al Palau del Rei Mor. Amigues i amics, encomanem-nos d'alegria, lliurem-nos al goig i la il·lusió, emparem-nos a l'aixopluc magnànim del Sant Patró i visca la Festa Major.